Això és... Sí, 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 el coneix. L'únic que no ho he fet servir mai. Sí, sí, sí. Està servint molt popular per... a Camerún. Sí, també per beguda com aquesta. Fer-ho és molt fàcil. Només ha de picar en una picadura. Picar molt finita, sí, i posar en aigua, bullir, una mica de llimon i després una mica de pinya, una mica de llimon i sucre. Però la pinya, sí, què la poses? Mm. El que és la fruita o el suc? Sí, la fruita també. La fruita, sí, també. La fruita, sí, però aquí si no tens fruita pots posar un suc petit de fruna, de pinya concentrada.